En altres duim una túnica blanca i va senyida amb un cordó de color morat, el cinturó de color morat, la capa també és de color morat, amb la capa hi duim un escut de la cofradia nostra i després la caputxa també és de color morat i solen dur la bata negra. La nostra cofradia duu una túnica blanca, que és de la mateixa tela que duu el Sant Crist, que de fet, vull dir, les vàrem comanar al mateix lloc, i se duen una capa de color verd. Duen també, bueno, en les capes cucurutxo, diríem, tapat, amb un vestit, diríem també blanc, i nosaltres duem l'escut, els que no som portadors, diríem, duen l'escut just a davant. I els que són portadors, o bé de la bandera, o bé de d'espàs, i les cornetes i tambors, el duen situats a la part esquerra, a la capa. La bateta blanca, duim un cordó de seda verd i dorat, i guants blancs. Llevamos un pantalón negro, zapato negro, camisa negra y un fajín en color rojo, con la medalla de la Veracreu. Y de los cofrades es un vestido rojo con el fajín negro y la carapuna negra. Aquesta cofradia jo partiria que va començar amb don Joan Fena per fer el Sant Cristó, per fer un Sant Cristó, perquè els que teníem per fer davallament i això era petit i era... I don Joan es ferra molt calent amb aquest Sant Cristó i anàrem un parell de vegades antes a veure una remígia que ho vet, allà a Espoles, i d'aquí va venir arrel de fer Sant Cristó. En un principi pensàvem d'emplear el Sant Cristó que hi ha a l'Iglesi per davallament, però va ser impossible. Quan vàrem a la fundació, que vàrem anar a cercar, per cert, hi vaig anar un servidor i en Toni Cama anàrem a cercar-lo a Valls, a la fundació. Clar, i aquest Sant Cristó feia 96 quilos. Això és impossible per lo de ballar. I van decidir de fer la còpia de plàstic i fer-lo d'aquesta manera, que el dia em va posar un poc de pes, perquè si no era massa lleugera, llavors només feia de 2 quilos, però vaja, vam arreglar i va anar bé. I aquí llavors va partir a fer la cofradia. A partir de fer la cofradia, la cosa va partir molt bé i vam partir per fer la cofradia amb Miquel Marín com a president i tot això. Va fer moltíssima feina, o feia moltíssima feina tota la vida. Bé, i aquí estem així. Aquesta cofradia va néixer l'any 85, 1985, arrel que els vestits de carabonats de l'Iglesi havien quedat molt vells i el grup de gent que solíem freqüentar l'Iglesi, doncs vàrem decidir fer-nos dos vestits nous. Les dones varen optar pel color verd per acompanyar la Mare de Déu i els homes varen optar pel color lila per acompanyar el Sant Crist. Arrel d'aquí, doncs, se varen formar les dues cofradies que varen néixer juntes. Jo els dic que són dues cofradies germanes, la del Sant Crist i la de la Mare de Déu. L'any 86 pues, ja se va constituir la primera junta de la cofradia de la Mare de Déu i varen entrar els primers homes, perquè el 85 només sortirem dones. Els homes, pues, la seva funció era dur el pas de la Mare de Déu a ombros, perquè les dones no tenien força. La cofradia es va crear el 2006 i va ser un projecte d'espoderia familiar i va ser creada amb l'ajuda d'en Pedro Pou, antic capellà de Sant Cervera. Jo crec que les persones que hi havia davant, que feien molta feina,
Don Joan, sense cap dubte, era el que feia més de tot. Don Joan feia de tot i Don Pedro també tot el que va menester també. I llavors, bueno, hi havia en Miquel Marí, hi havia en Tòfol de la loteria, jo, en Toni Quiama. La nostra cofradia se va posar al davant en Manoli, que en aquell temps, bueno, monja franciscana d'aquí de Son Cervera, molt coneguda per tots, i ella se va posar al capdavant de tota aquesta història, juntament amb Don Pedro, que varen ser pràcticament els dos que varen decidir posar aquests dos colors, el lila i el verd. I nosaltres, com a primera presidenta de la cofradia, pues, evidentment, varen tenir a Manoli durant molt d'anys. Bé, s'intenta sempre que tothom participi en tots els càrrecs, però es podria dir que el cap davant seria més, es podria dir que és per antiguitat. En la qual cosa es podria dir que ma mare, la Cristina Argos, que és la més antiga, pues, és un poc el cap davant, però mai s'intenta diferenciar cap persona. Don Joan hi va posar una part bastant grossa. La remissió ens va fer un preu molt especial. I, bueno, i vàrem mirar de cercar un pot d'ajuda d'una part i de l'altra i això, i no vàrem tenir massa problemes per pagar Sant Cristó. Se va pagar i tot això. Encara me'n record que en Xisco Llan va ser el que va fer la creu, que hi ha dins l'Iglesi, que per cert, Don Pedro va fer com una carta que està a davall els peus, ben embolicadeta, està allà davall, en són nans que eren que van destruir de Sant Cristo i el van penjar i tot això dins l'Iglesia. I a Miquel Guidó i la gent de la brigada de l'Ajuntament va posar totes les clanges de ferro, perquè clar, allà entre la creu i Sant Cristo havien no volien que anava aferrat a la paret, que havien de cantar, i tot això mos va anar molt bé. El primer any vàrem sortir acompanyant la Mare de Déu de l'Iglesi, diríem. Després, el segon any, el 86, també varen sortir acompanyant aquesta Mare de Déu de l'Iglesi, i en el 87 ja vàrem treure aquesta Mare de Déu, la Mare de Déu del Dolors, que el mort va fer a Remigi Caubet. Primer va sortir la Mare de Déu tota sola, que li varen fer un manto negre, que li varen brodar massa germanes o raig, si no vaig equivocada en son nom. Està brodat en fil d'or, du la M de Maria en les estrelles a la part de darrere i en els dos costats davanters, pues, a una part du l'escut de la cofradia i a l'altra part du l'escut de Son Cervera. Anys després se varen encomanar els quatre angelets que conformen el pas actual. Aquest pas va ser triat perquè sempre havien duit un pas a rodes i va sorgir a través de la idea d'un pas a pes només duit per dones. I, pues, com és el cas, van ser la primera cofradia en dur un pas només per dones. Bueno, els tambors varen sortir l'any 88, els primers tambors. Mos varen deixar dos o tres tambors de l'Iglesi, que els varen fer arreglar, la caixa també mos va regalar quatre tambors, i l'any 88 varen sortir els primers. A poc a poc se varen anar incorporant nins, sobretot, i l'any 94 sortiren les primeres cornetes. El estandarte en negro con tela de terciopelo lleva los que son los bordes en dorado y lo que la Veracreu va a bordar en dorado y rojo. Tenim un estandard que no se va adquirir el primer any de la cofradia, sinó que se va adquirir l'any 86, se va comprar una casa de Madrid que feia estandards i l'estandard du l'escut de la cofradia, que l'escut és una creu en sostres claus i envoltant du el nom de la cofradia en l'any de fundació. L'estandard el mos varen fer també les germanes Orraig, l'estandard és verd, va sortir l'any 89, du brodat l'escut de la cofradia, que és un cor travessat per una espasa, que simbolitza el dolor de la Mare de Déu en aquell moment,
I a la part de darrere, pues, du l'any de fundació de la cofradia, el nom de la cofradia i el poble, el nom del poble, Son Cervera. Aquest sepulcre que surt perquè arrel de que se va fer un Sant Crist nou i no hi havia sepulcre per ell, que hi cabés de dins perquè era més gros, l'any 86, perdona, l'any 88, se va comanar a un senyor de Manacor que feia d'escultor, en Pat Tomàs, i se li va comanar aquest sepulcre. I aquest sepulcre el va copiar un poc en el sepulcre que tenen a Manacor, que és molt semblant, i els materials, pues, és de fusta i està forrat de pala. Les nostres cornetes toquen unes peces que va fer en Mateu Fenn expressament per la nostra cofradia. Són unes peces senzilletes, perquè evidentment nosaltres tots som aficionats, tota la banda de cornetes i tambors no hi ha cap professional, tota gent aficionada, i clar, les peces que toquen, pues, han de ser senzilles, no poden ser massa complicades. Van començar amb tambors només, l'any 94. I després d'uns anys va ser quan van posar les cornetes. En el principi només sortien dues trompetes, no eren cornetes, eren trompetes. I també sortien dos clarinets, que eren membres de la cofradia, que també són membres de la banda de música, i un dels dos dies, perquè no toqueaven els dos dies. Normalment els divendres toqueaven en la cofradia. Bueno, les passes que se fan, els primers de tots que s'aboven, el primer grupet que s'aboven, són les cornetes i els tambors, que normalment quan comença la corema ja se comencen a veure, intenten coordinar un dia, que és molt complicat trobar un dia que els vagi bé a tots. En Lucina Tere, que són les dues que se'n cuiden, pues, intenten fer dos, tres dies d'ensai, un dia pot anar un altre dia un altre, perquè tots els nens tenen activitats extraescolars i és complicat per a coincidir. Però bueno, se fa el que se pot. Éramos unos 12 sacando el paso y unos 25 o 30 acompañando. Tocam el ritme bàsic que hi ha aquí a Son Cervera i està complementat amb tambors i bombos. Al llarg dels anys varen decidir entre la gent que formava part de la junta directiva de fer un pas nou, i el tema era que per fer un pas nou l'aportació econòmica no era... Era difícil d'adquirir dos bes per fer un pas, amb imatges i tot això. I l'opció va ser, pues, fer un pas vivent. Que surt. I va ser l'any 2000 que va sortir per primera vegada. Surt, normalment surt els dijous i els divendres, i la cosa que té és que cada any és diferent. No sempre és el mateix pas, perquè l'avantatge que hi vagi, que sigui vivent i vagi endamunt, pues, poden canviar les escenes. Sí que és vera que ara, de la pandèmia i de cap aquí, no han fet pas, però bueno, esperant si l'any que ve poden tornar a fer un pas vivent. Real de que la Mare de Déu pesa moltíssim i que de cada vegada hi ha menys homes que puguin venir a dur la Mare de Déu, l'any passat vàrem passar molta de pena, perquè no sabíem si arribaríem a sortir o no, perquè necessitàvem 12 homes i eren 12, 13, 14, no poden fer cap canvi i és molt dur. I varen decidir fer un carro. Per tant, enguany, la Mare de Déu sortirà a damunt d'un carro, com ho ha fet en Joan Reinés. Estic molt content de com ha quedat. El carro és una estructura de ferro amb unes rodes i anirà tapada, pues, amb unes cortines que encara estem fent, encara no les tenim acabades, de domàs negre. Bé, hi ha una organització, encara que no està establerta, que simplement, pues, uns s'encarregues d'unes coses i s'altres de les altres. Es pot dir que qui fa millor unes coses, pues, les fa, i qui no, no. Les feines, pues, tenim el que és la junta directiva, i a partir d'aquí, pues, som els que ens organitzem un poc totes les feines. A part de que se fa una reunió general i tothom que és de la confradia que vol col·laborar està tothom convidat. I a partir d'aquí, pues, ens repartim feines. Tant si és per anar a muntar passos a l'iglesi, com si és per donar una mà per moure
el que és l'estructura d'esquerra, l'espai vivent d'un lloc d'un lloc a l'altre per fer muntatges, igual que la decoració que du l'espai vivent, no du mai, bueno, mai, molt poc pits ha duit el que és flor comprada, totes coses silvestres. I, evidentment, pues, clar, necessitàvem ajuda de gent que, si ara he dit una cosa, necessitàvem una branca d'olivera perquè l'any que feien la decoració sort d'olivera, pues, gent voluntari, pues, són els que van a tallar i tal, i feim el muntatge entre tots, perquè la veritat que muntar dos passos vivents que vam fer anys de muntar no un per dijous és molt fàcil, perquè tenim tota una setmana de temps per fer muntatge, però muntar tres divendres és un dia, és un córrer, a part de que haver de tenir tot preparat. I has de desmuntar dijous i muntar divendres. I aquí sí que és vera que hi fa falta un equip de gent que ajudin, perquè si no, no dones temps. Fa dos dies van preparar el pas i es va treure primer del seu lloc original, es va netejar i després es van dur a terme les tasques de reciclatge de materials i veure si han de comprar més. I, per exemple, il·luminatge o flors, que encara no s'han posat, però s'han de posar. Després també el muntatge de teles i coses així. Moltes de reunions. En fem, a més, tenim un equip de feina, ens reunim i fem un dia un pambal, un dia una cosa i un dia l'altre. I llavors hi havia la reunió en general i tot això, i beníssim, i aquí és el que fem i el que mantenim. El futur és... el problema és que hi ha poca gent jove que empengui. I clar, arribarà un moment que quan la gent de més edat, jo estic per dir-vos que de la gent de l'organització, de la cofradia nostra, jo som el més jove. Que arribarà un moment que la gent major, pues, no podrà. Bueno, pues un poc en negre. Un poc en negre. Crec que és una cosa un poc general a totes les cofradies, perquè la gent que hi som des de fa molt d'anys tornant majors, n'hi ha molts que ja no se poden vestir, bé per malaltia, perquè han tornat molt majors i no s'atreveixen a anar tapats i dur tota... i fer tota la processó. Altres que se cansen i ho deixen. És vera que hi ha molt de nins, a cornetes i tambors, però el problema és que quan són adolescents, doncs si te'n comencen 10, quan són adolescents en queda un. I això és el futur que li veiem, això és un futur que espera, equivoquem-me, i que d'aquí una sèrie d'anys doncs, hi hagi gent jove que tingui ganes de tirar endavant, perquè seria una llàstima que això s'acabés. Bastant bé, perquè la gent ha tornat després d'aquesta pandèmia, han tornat a l'entusiasme que tenia i doncs, intenta planificar-se per poder col·laborar amb aquesta acció. El que passa que sí que potser pues, ens haurem de començar a plantejar de si feim tot el truc que feim ara o no ho feim. Perquè, clar, si comences a dir no, és que necessites pues, 14 homes per empènyer un carro per sortir la processó, pues, potser haurem de tornar al que teníem abans, que 4 o 8 homes per dur el sepulcre i 2 o 3 homes per dur el Sant Cristo, si hi són. Perquè... Però, vamos, que aquesta crisi crec que la tenen totes les cofradies. Que les cofradies realment, anem a dir, són cervera, funcionen perquè han arribat a fer una pinya. És vera que entre nosaltres hi ha brometes i això, però realment som una pinya, molt bé per fer els rams, els divendres anterior és dia de ram, després solen fer un sopar tots junts, vull dir que hi ha molt de companyerisme. I això també és molt guapo, això fa poble. Hauríem de demanar que la gent jove mirés d'integrar-se, no només en la nostra, en qualsevol cofradia, no, no, no. Jo demano això al jovent que miri d'ajudar un poquet, no només en la nostra, millor si és en la nostra, però que també n'hi ha les altres.
una crida a tota la gent del poble que li faci il·lusió per donar-se a qualsevol de les cofradies, pues que seran ben rebuts i que demanin informació i que s'han d'animar aquí endavant.